Hola, benvinguts a La Ciutat a Fons, el programa de reflexió política de Canal Terrassa Vallès. Aquest cap de setmana, Joan Puigcercós ha estat proclamat oficialment candidat d'Esquerra a la presidència de la Generalitat. És la culminació d'un llarg estira i arronsa amb l'anterior presidenciable, Carod Rovira. Aprofitant l'avinentesa, nosaltres hem volgut convidar un dels dos representants d'Esquerra al consistori, el senyor Màrius Massaller, que és regidor de les àrees de Medi Ambient i Normalització Lingüística. Senyor Massaller, gràcies per acceptar la nostra invitació. Encantat d'estar aquí una altra vegada. Per cert que alguns sectors del partit ja han dit que en el discurs de Puigcercós, a Núria, hi van trobar a faltar algunes paraules d'agraïment a Carod Rovira. És així, a ningú se li escapa que a Terrassa hem tingut sempre una sensibilitat propera a la de l'antic president, a l'anterior president, el Josep Lluís Carod Rovira. I de fet, per nosaltres ho valorem així, ha estat una persona que és la que ha posat el partit i la idea d'independentisme, etc., sobre la taula d'una manera molt clara, no? I ens ha posat en el joc polític una altra vegada. I hem passat de ser un partit marginal doncs, a ser un partit gran, que té la clau o que, si més no, juga a primera divisió. Diguem-ne, juga amb tot el joc polític i ha aconseguit doncs, unes majories més àmplies que les que teníem, i això és important, no? És important estar al govern, és important estar a l'oposició, però el que és important és que tinguis una base social suficient. I això ho havia fet Carod Rovira i, per tant, em penso que se l'ha de recordar i se li ha d'agrair. No vol dir que no estiguem d'acord amb les idees del Joan Puigcercós, és el nostre president, és lògic que sigui ell qui encapçali les llistes també, però no hauríem d'oblidar. És a dir, nosaltres som un partit que sovint ha oblidat el passat i que hem començat a construir sempre de nou, no? I això és una mica un error, no? I hem d'anar construint sobre allò que ja tenim i tenim unes bones bases, ara amb uns anys de govern, abans de l'oposició, però ara amb uns anys de govern tenim unes bones bases també de treball ben fet en el govern de moltes àrees i per tant això és el nostre actiu també això. Puigcercós en el seu discurs ja va avançar que un dels eixos fonamentals de la política d'Esquerra de cara a la propera legislatura serà el dret a decidir. Concretament va dir només arribarem a acords amb aquells que vulguin anar més enllà de les parets que ens volen imposar Espanya i la Constitució. Segons això, hi ha alguna possibilitat que no es repeteixi el tripartit malgrat que sumi? Perquè hores després el senyor Ridao ja ho matisava, això, també. Sí, és veritat, el mateix Puigcercós també ho ha matisat després i ha dit només pactarem amb aquells que puguem anar endavant, que no tornem a anar enrere. Bé, jo penso que sí, que és possible tot, no? I de fet en política fins a l'endemà de les eleccions no es pot dir mai amb qui pactaràs i amb qui no pactaràs i per fer què. L'important no és amb qui pactes, sinó per fer què. I això és el que em sembla que el Puigcercós ha volgut deixar molt clar, no? És a dir, nosaltres no tornarem enrere. Hem fet un pas important, hem posat en aquests moments el dret a decidir com una fita normal en el país, és a dir, potser fa 15 anys només ho dèiem nosaltres, però ara ho diu tothom, això, o tothom entén que els catalans hem de poder marcar el nostre futur. I, per tant, pactarem, si és el cas, amb aquells que efectivament vulguin continuar en aquesta línia, no amb algú que es tiri enrere en aquest sentit. Per això no descartaria res. Nosaltres ens diem Esquerra i ens diem de Catalunya i republicana, i per tant nosaltres volem fer polítiques d'esquerra pel país. I em sembla que necessitem les dues coses. És a dir, necessitem més país, ens necessitem desmarcar més d'Espanya i necessitem poder fer les nostres polítiques perquè nosaltres sols ens en sortim i ens diem d'esquerres. I per tant nosaltres volem fer polítiques socials i volem fer polítiques per tothom. Per tant, en aquest... A vegades se'ns ha dit que vosaltres sou ambivalents o equidistants. Bé, nosaltres tenim aquestes dues premisses i les dues són igualment importants. Per tant, pactarem amb aquell que ens asseguri uns avenços socials i uns avenços nacionals. A qui hauria de neguitejar més la irrupció en el panorama polític de Joan Carretero i el seu reagrupament? A Convergència o Esquerra?
Jo penso que nosaltres no, perquè en el fons moltes de les nostres bases i dels nostres votants i militants volen també, no només, però també treballar per la independència. De fet, nosaltres som un partit que ens hem marcat sempre aquesta fita de la independència. Jo entenc que el Carretero ha format un moviment, encara no és un partit, en el que ell mateix diu que no té ideologia i que la seva única fita és la independència. Bé, nosaltres pensem que la fita és important, però el mentrestant és encara més important. I a ningú se li escapa que per arribar a la fita de la independència s'ha de treballar molt i s'ha de tenir una base social prou ampla que vulgui aquesta independència. Algú aquests dies també ens compara amb els escocesos i diu, mira, els escocesos no tenen manies i aniran cap a un referèndum d'independència. Bé, s'ha de pensar que el partit que defensa la independència d'Escòcia està en majoria en el govern i està governant. Per tant, és a dir, nosaltres ens sembla que per arribar a plantejar un referèndum d'independència i per arribar a assolir la independència a Catalunya, primer hem de tenir una base social suficientment àmplia que la reclami, no? I això es fa treballant, des del govern, des de l'oposició, però es fa treballant i ampliant aquesta base social. Continuem parlant, si li sembla, del dret a decidir, perquè la consulta sobiranista d'Arenys de Munt ha creat expectació entre alguns sectors, polseguera entre alguns altres, depèn de la ideologia de cadascú. Vostè, sincerament, s'ho esperava que tindria tant de ressò, aquesta iniciativa? És que el ressò li han donat precisament els contraris a voler deixar expressar un poble de 8.000 habitants. Aquest és el tema, no? És a dir, jo penso que a Catalunya anem assolint més nivells de gent que vol la independència o de gent que vol més autogovern, precisament perquè ens van coartant cada vegada més. I en aquest cas em sembla paradigmàtic. Un poble de 8.000 habitants que tranquil·lament s'hagués pogut expressar i hagués passat inadvertit, home, hi van enviar tot el pes de l'Estat, hi van enviar fins i tot l'advocacia de l'Estat, perquè s'hi oposés, perquè ho impedís. Ells mateixos es van fer coses molt estranyes, com permetre una manifestació feixista, i permeteu-me que digui feixista perquè ho era, de Falange, i en canvi no permetre un acte democràtic o intentar posar pegues a un acte absolutament democràtic com era un referèndum. Algú diu, però és que era un poble petit i allò no vol dir res. Efectivament, no té més valor que el que té, que un 40% dels votants d'un poble de 8.000 habitants han decidit majoritàriament que volen ser independents. Té aquest valor, però aquest valor que és una cosa petita i poc significativa esdevé tot un símbol perquè hi ha unes oposicions des d'Espanya d'una manera radical. Ja no parlo de la caverna mediàtica, que llavors això, aquests ens han dit de tot, però sí, fins i tot del propi aparell de l'Estat del PSOE. Vull dir que és una cosa estranya.